Al llarg d'aquest mes de març, els jubilats de Lloret de Mar que ho desitgin podran renovar el seu carnet de transport urbà. Aquest abonament té un preu de 5 euros l'any i dona dret a fer servir tants cops com es vulgui els busos urbans. Actualment, Lloret de Mar disposa de 5 línies urbanes que connecten els diversos barris i zones de la població. Són concretament La Creu, Canyelles, Can Ballell, Puigventós i Fenals. Per fer la renovació, cal pagar els 5 euros a l'Oficina d'Informació i Atenció al Ciutadà, als baixos de l'Ajuntament. Allí es lliurarà un resguard amb el qual l'usuari podrà demanar l'abonament anual a les taquilles de Transports Pujol situades a la terminal d'autobusos. El període de renovació s'acabarà el 31 de març. Per tal de facilitar i agilitzar els tràmits, es demana que aquells usuaris que utilitzin més aquest servei efectuïn la renovació durant la primera quinzena del mes i la resta ho facin durant la segona.